Hola, aquest és l'últim Batalletes de la temporada i ens acomiadem, com és costum, amb imatges de Festa Major. Les primeres que veurem són les del 1985, en què el pregoner va ser el cantautor valencià Ovidi Montllor. Dissabte, dia 11, va començar amb unes simultànies d'escacs per continuar amb el pregó de la Festa Major, que va estar a càrrec d'aquest any de l'Ovidi Montllor. Va haver-hi traca d'inici de festes, una ballada de gitanes i van sortir els gegants de Cardedeu. Es va inaugurar la mostra ceràmica, pintura i vídeo de la cúpula que va estar al mercat. I a la nit el Rocky Muntanyola va fer el primer ball de nit. Més tard, també a 2:15 de la matinada, al Pati de la Selva, Copulació, espectacle plàstic musicals amb cançons, lletres i pintures a càrrec de l'Esclat Gris. Visca la Festa Major de Cardedeu. I el 1992, una de les artistes convidades a la Festa Major va ser la Lloll Bertran, la que feia de la Vanessa del vídeo. La recordeu? Ràdio Televisió Cardedeu la va entrevistar. I no només això, sinó que el col·laborador Òscar Orbezo la va imitar. La Lloll és un espectacle eminentment musical, en el que l'actriu per primera vegada s'interpreta a ella mateixa. Potser va ser aquest fet, el fet de no veure la Lloll en algunes de les seves genials imitacions, el que va provocar un cert avorriment i desencís per part del públic. Els números musicals no van destacar especialment i ni la Vanessa d'aquella nit va semblar l'autèntica. Durant tot l'espectacle es va poder copsar la manca de guió ben elaborat i d'una direcció consistent. De tota manera, cal esmentar els quatre músics que van acompanyar la Lloll durant tot l'espectacle i que varen representar un bon coixí per l'actriu. Una vegada acabat l'espectacle, Lloll Bertran i tota la gent de l'obra van desplaçar-se a sopar a Can Lledó, la casa del cardedeuenc Toni Albadalejo, soci de Nexa, l'empresa de representants que porta l'espectacle a la Lloll. El nostre col·laborador en afers de l'espectacle, Òscar Orbezo, va fer una divertida entrevista a l'actriu. Els invents del segle XX presenten... La tele de Cardedeu. L'any 1980, Televisió Espanyola va veure trencat el seu monopoli per... La tele de Cardedeu. Des d'aleshores, cada dilluns a la nit, la gent de Cardedeu mira... Betes i films. No, home, no, Vanessa, de què parlàvem al principi? De la tele. Sí, i de quina tele? De la TV3. No, de la tele que parlàvem al principi. Televisió Espanyola. Vanessa! La tele de Cardedeu. Molt bé, per això els que volen saber què passa a Cardedeu miren... El missatge. No, no parlem d'això, parlem de... El boletí municipal. Ei! Presentadors tan bons com l'Òscar Orbezo surten a... Vanessa! La tele de Cardedeu. I els dijous també es mira... El joc del segle. No, dona, no! Aquest és el concurs que estem plagiant.
De què parlàvem al principi? Del vídeo! Deixa-ho córrer. Els dilluns i els dijous es mira la tele de Cardedeu. Vostè només preocupis de seure's i mirar. La tele de Cardedeu. Us en recordeu d'aquestes imatges del Nadal que hi havia un impresentable d'aquests de la tele que imitaven aquella de la Tele3? Us en recordeu d'allò? Doncs avui tenim... Aquí tenim... Sí, nois, és la Lloll Bertran. Ai! És que deixa'm això. És... Ui, trobat genial, és una estracarada collonuda. Digue, quin efecte faig jo a la televisió? Escolta'm, Lloll, aquesta Vanessa és cosina de l'altra Vanessa. Home, realment és molt parenta, és de la mateixa saga, deu ser sa cunyada o no sé, alguna tieta. Perquè realment tenia aquesta anada Vanessa i tenia aquests equívocs i aquesta lògica tan especial. I em sembla que això és hereditari, ja ho porten el gen. Cal la Vanessa tots ja, en el gen ja tenen aquest punt. No, realment ho he trobat, és que m'ha agafat un atac de riure. Oh, fart de riure. Escolta'm, Lloll, qui és més important, ara, o més famós, no més important, la Lloll o la Vanessa? Bona pregunta, perquè jo també m'he preguntat moltes vegades. En aquests moments, un tio m'ho deia, el Ventura Pons, diu, en aquests moments no sé qui és més popular, si la Lloll o la Vanessa. Realment, la Vanessa ha estat, vaja, un bum-bum, un bum-bum-bum-bum-bum. Perquè jo penso, de totes maneres, que... Home, la part de comicitat que té, que aquesta lògica, que no és tonta, el que passa que ella té una lògica molt especial i de cop i volta, doncs, esclar, diu unes barbaritats, allò que ella ja està en edat adúltera i que és una dona molt facultativa, que és una gran actora i que tant pot fer de pagesa com de camperola. Sí, sí, nens. I esclar, el que dius... Bé, arriba un punt que, esclar, és gairebé allò... Allò... és una cosa boja. El que passa que jo penso que també l'èxit de la Vanessa, a part de la comicitat que té aquests equívocs, és que l'hem fet un personatge, penso jo, ple, no pla. Ple. Vull dir, si haguéssim fet una caricatura que només haguéssim fet el vídeo, no sé què, i quatre tonteries, hagués pogut ser divertit, però l'haguéssim cremat en pocs dies. I el fet que hagi continuat, jo penso, perquè la gent ha vist que en el fons hi ha molta humanitat amb la Vanessa, que té molta tendresa, que és... Com es diu allò? Un personatge amb farciment, amb panses, prunes i pinyons, per entendre. O sigui, ella quan sent que la veu plora, la veu perquè plores? I es preocupa, i a la millor li ha trinxat l'anunci i ella ni se n'ha adonat. Però ell es preocupa perquè el senyor la veu... En vam fer un que el trobava molt tendre, que quan la veu deia... Què es posava vostè, amiga meva, a l'hivern per no tenir fred? I ella deia, uns pucs? Diu, no t'ho deia amb tu. Que no sóc amiga teva. Preocupadíssima perquè ella, el senyor la veu, se l'estima molt. El dia de la calculadora de butxaca, perquè per mi va ser una perla, aquí. Diu, va, que hem de calcular. El Miquel va comprar 5 quilos de patates. Diu, qui és el Miquel? Diu, és un problema. Pobres pares! I ella, tota l'estona allà fent crides. Diu, que li han de pagar els amics de la Vanessa? Oh, que bonament pugueu. I bé, la tia es va començar a fer... Perquè ella té un cor i té una animeta i penso que és el que l'ha fet funcionar. I a més, la parella aquesta del pallasso llest i el tonto sempre ha funcionat. I la veu és el pallasso de la Cella i la Vanessa és el tonto, que en el fons no està tonto. El que passa que... S'ho passa tot pel seu sedàs i és una mena de bogeria. Home, tu, una persona tan generosa que sempre acabes una entrevista amb algun regal, tu estàs movent realment a les masses, les estàs movent per on vols, com borregos. I borregos, quan es parla Cardedeu, borregos, el bon sentit de la paraula. Són molt bons, és tan bo. Sí, que les pastes tan bones. I et farem un regal que a un visitant de Cardedeu no se li ha fet mai. Un regal força original que un Cardedeu mai faria a un visitant de fora. Què dius ara? Regalarem una bossa de borregos. Ai, que maco! I escolta, jo puc fer una mossegada amb un borrego autèntic? Home, prova-ho. Ai! Oh, més borrego, més! Oh! Mama, és mentida, és mentida! És boníssim! Lloll Bertran, moltes gràcies, felicitats. Gràcies, i sou dolcíssims, eh? Moltes gràcies, guapos. Marxem de vacances. Tornem al setembre amb més històries de Cardedeu. Que passeu un bon estiu i, sobretot, agafeu energies pel sí.